Vinga, siguem breus. Podcast, entrega número 2 i no parlarem de Starfield. El joc d'avui, Dead Island, una saga que comença el 2011 i que encara molts de tant en tant juguem. Com bé diu el nom, tot passa a una illa, tots arribem allà, tots els turistes, anem de festa i al matí següent ens aixequem amb ressaca i comprovant que tot ha canviat. A partir d'aquí comença el joc. Objectiu, sobreviure. Has d'anar complint missions grans, no? les més principals, però de tant en tant pots anar assumint missions petites que els diferents personatges et van demanant. Tu acceptes o no acceptes aquestes missions. Mentre vas pel mapa, per la illa, i vas agafant vida, begudes, armes, diners que vas trobant per les maletes, cosetes així. Al final l'objectiu és el que hem dit, sobreviure. Ambientació, bé, o sigui, estàs a un resort, tot ple d'hotels, benzineres, els zombis van amb banyador, amb biquini, maletes per tot arreu, busos de turistes, quasi platges, bars, restaurants i tot bastant ben aconseguit. Els gràfics, prou bé, no realistes del tot, però aconsegueixen el seu objectiu, no? Que és poder jugar i veure els zombis com els mates o com t'ataquen. El so, més o menys bé. Pots averiguar que t'estan a punt d'atacar, els zombis fan el seu sorollet, les armes i els cops lograts, les veus són en anglès. Bé, podríem dir posar una nota de bé. La música no es fa notar gaire i surt en diferents seccions del joc, no? Doncs quan treus els teus subjectes i es para o fas un pause, doncs surt la música. I anem al punt important, segons el meu parer, que és la jugabilitat. Si bé a l'inici enganxa molt, al final, com a la majoria d'aquests jocs, es fa molt repetitiu. Coses com poder agafar vehicles et treu de la monotonia, que els zombis tinguin diferents nivells de dificultat, que ja t'ho indica, està bastant bé. La manera de matar-los, en un principi, com sempre, novetat i et diverteix i està molt bé, però que al final tornem a estar igual. Repetició i sempre igual. Al final acceptes tantes missions de la gent que pots arribar a perdre i moltes ni les fas. Un altre tema, anar pel mapa, anar agafant diners, beguda, vida, al final la veritat és que cansa. No pots estar un minut allà obrint maletes per agafar diners, o sigui, es fa una mica. Llavors, en definitiva, un bon joc pels amants dels zombis. Si no l'heu jugat, que ho dubto, però bueno, si hi ha algun perdut que no hagi jugat, li aconsello això, amb la cosa de jugar unes hores i sapiguent que al final es torna bastant repetitiu. On aconseguir-lo? A Steam. Nosaltres vam aprofitar una oferta i el vam comprar per 3 euros. Vinga, que avui serem generosos a l'apartat de programari, perquè coneixerem 2. El primer, un software que ha de conèixer tothom que vulgui fer vídeos o streaming, que és OBS Studio. És un software en el que tu li pots anar dient d'on vols anar capturant, per exemple, de la pantalla, de la webcam, del micro, de capturar una imatge, o sigui, tu pots dir-li les diferents entrades i a partir d'aquí fer el vídeo. Per exemple, és el que utilitzen tots els streamers de videojocs, no? Que tu li dius, vull capturar la pantalla, que és el videojoc, més el micro perquè parlaré i de tant en tant canviaré a una imatge estàtica. Ho fas així.
et permet fer aquestes composicions, però també emetre, connectar amb YouTube o amb Twitch i emetre en directe. OBS Studio, el cerqueu, està per tot, per Mac, Linux i Windows, o sigui que un software pels que vulgueu fer vídeos. I el segon programari és PCSX2, PCSX2, l'emulador de la PlayStation 2. Ho busqueu per internet i només dir-vos que és un emulador, que sí que haureu de cercar les BIOS, us haureu de descarregar les ROMs, aconseguir-les, però que teniu la possibilitat de tenir la vostra Play 2 a l'ordinador. La llista de compatibilitat amb els videojocs de la Play és no extensa, és que és quasi la totalitat. O sigui que si voleu reviure una miqueta la vostra Play 2, PCSX2. I anem amb l'actualitat, no la més important, sinó la que trobo més curiós, i és, comencem, Elon Musk, el senyor de Twitter, o de X, que vol incorporar trucades de veu i de vídeo. O sigui que agafem-nos perquè el tema troll igual entra en una altra dimensió, veurem com administren això. Diari de Girona ens diu que Apple presentarà l'iPhone 15 el pròxim 12 de setembre. O sigui que ho tenim a tocar. Back Experience, l'esdeveniment cultural sobre videojocs que es fa en posta, ja té data pel 2023 i serà del 5 al 8 d'octubre. VilaWeb ens diu que el català està entre els 35 idiomes que més es fan servir a internet. Ens complau participar en aquest tema. AudioCat ens diu que el consum d'àudio a la carta supera el directe per primera vegada i que YouTube permetrà les subscripcions als podcasts via els fils de RSS a finals d'any. Això. I per últim, una notícia nostra, i és que podcasts.cat i audio.cat ens han posat els seus directoris. Aprofitem per donar les gràcies. I acabem insultant en català. Gamarús, que a part de ser un mussol, és una persona ruda, aspra, brusca, destralera, grullera, incívica,